Avui, 17 de maig, Dia Mundial contra l'Homofòbia, Transfòbia i Bifòbia. Des de les Joventuts Socialistes de Catalunya volem reivindicar la importància de l'activisme, tant al carrer com a les institucions, per poder acabar amb aquesta xacra social totalment inacceptable al segle XXI. Lluitem per visibilitzar el col·lectiu LGTBI, per no deixar ningú enrere i per erradicar, d'una manera per totes, l'LGTBI-fòbia a la nostra societat. Per això defensem que tot el personal dels ajuntaments d'arreu de Catalunya han de tenir formació en matèria LGTBI per tal de poder atendre d'una forma integral i eficaç a totes les ciutadanes i els ciutadans que així ho necessitin. Perquè cap persona als nostres pobles, a les nostres ciutats, sigui mai més víctima de la LGTBI-fòbia. Perquè davant de situacions d'odi, d'intolerància i de violència, des de les institucions hem d'estar al costat dels nostres veïns, de les nostres veïnes i fer que no se sentin sols i soles. Que hi hagi un real reconeixement institucional dels dies 17 de maig, Dia en contra de l'LGTBI-fòbia, i del 28 de juny, Dia de l'Orgull LGTBI+, acompanyat de campanyes institucionals que permetin la major visibilització de totes les parts del col·lectiu. Que tots els ajuntaments tinguin una regidoria LGTBI pròpia, que sigui un punt de referència i que faciliti i doni la informació i recursos que calgui en tot moment. Que la Generalitat de Catalunya desplegui d'una vegada i de forma integral la llei 11/2014, que va ser aprovada al Parlament i que permeti dotar-la d'un pressupost que faci que sigui una eina útil per a la societat i ens permeti lluitar contra qualsevol discriminació. Perquè volem i perquè farem una llei LGTBI al Congrés dels Diputats. Perquè a qualsevol indret d'Espanya puguis viure, puguis estimar i puguis sentir en plena llibertat. Perquè hi hagi una coordinació entre totes les institucions que servim als ciutadans, ja sigui Ajuntament, Diputació, Generalitat o Estat, per tal que els ciutadans es sentin protegits envers la LGTBI-fòbia i sentin que les institucions estem aquí per acompanyar-los i protegir-los. Com podeu veure, la JSC està present en moltes institucions del nostre estat i des de totes elles portem com a bandera la nostra lluita contra l'homofòbia, la bifòbia, la transfòbia, la LGTBI-fòbia, per defensar els drets de tota la ciutadania.